Sí. L'avi Serrat ja m'ho deia, nen festa del PSC, i així la cançó protesta t'anirà la mar de bé. Si em truquen els socialistes, estiro el coll per cantar. Amb en Bosé i en Sabina som el trio la-la-la. Però així estàs venut a l'or del PSOE. A mi em mola més ser un independent. Vista. Protesto de tot el que em don la gana i així em va darrere tot el Parlament. No fotem o Rajoy o Zapatero, és millor tenir-ho clar, els de més cero patatero. Jo ja no tinc 20 anys, no estic per fer cançonetes, aneu-se'n a fer punyetes, tu i els teus fotuts companys. Sóc el cantant integral d'Esquerra o Iniciativa, de les causes col·lectives, sóc el gran defensor. No, si jo no et dic que no, però és millor el que faig jo. Tinc molt més èxit que tu, també a Amèrica del Sud. Porque cantas castellano i a mi això em dóna per l'anus. Jo vaig a l'Alguer, a Gandia i potser a Andorra, i a tu et veig a Eurovisió. No, jo dic no, diguem no. No és pas meva aquesta cançó. Doncs no sé qui l'ha col·locada aquí. Perquè en realitat de qui és? No me'n recordo. Espera, talla. Perdoneu, però és que ara m'adoneu, se'ns ha colat un tema d'en Raimon. D'en Raimon? Collons, quin plasta! Al costat d'en Raimon? Fins i tot tu cantes bé. Doncs jo trobo que tu tens marxeta i tot. Va, que et convido un vinet, vinga. No, espera't, que serà de la meva collita. No, és que el teu vi no m'interessa. Però si és molt millor que el teu. Vés a fer punyet. Vés a la merda!